No és un tema que les famílies bonament facin el que puguin, sinó que hem de poder garantir que en aquest espai de migdia i a les tardes els nois i noies estan en entorns educatius, que no vol dir lectius, però que en els instituts al final és una condició de necessitat. Si tu et quedes a dinar, doncs després és fàcil que t'enganxis amb un extraescolar que s'ofereix en el propi centre. Per tant, és aquesta mirada d'entorn educatiu i del dret ampliat a l'educació, i no només que mengin bé, que això òbviament és importantíssim, però és que també té aquests elements de socialització. I un tema amb els aprenentatges, sí que hi ha un estudi molt recent de la ciutat de Barcelona on s'ha evidenciat que a primària els nens i nenes que es queden a menjador amb beca milloren els resultats en català en relació a nens i nenes que n'han demanat i no l'han obtingut. Per tant, aquesta idea de necessitem espais on xerrin espontàniament també, escoltin català, específicament els aprenentatges en català. En el nostre context tenim evidències concretes i recents. Si mirem les dades globals, des del P3, diguem-ne, des de l'I3 a quart d'ESO, o sigui, dels 3 anys als 16, només un 18% dels alumnes reben beques menjador, quan sabem per les dades oficials de l'IDESCAT que la pobresa infantil a Catalunya, en aquesta franja d'edat... Supera el 30%. Quasi duplica. O sigui, és 35%, supera el 30%. Per tant, de 18 a 35 tenim un marge importantíssim per avançar en aquesta cobertura, de garantir aquest espai educatiu de migdia amb el menjador.